També enguany volem recordar l'escriptor i investigador Desideri Lombarte, nascut a Pena-roja de Tastavins, al Matarranya, l'any 1937. L'any 2014 és declarat any Desideri Lombarte per les entitats locals en el 25è aniversari de la seva mort. Tot i que va viure molts anys a Barcelona, va tornar a Pena-roja a causa de problemes de salut. I durant els últims anys de vida es va dedicar a la seva gran passió, escriure. És un dels escriptors contemporanis més importants de la literatura catalana a l'Aragó, perquè amb un llenguatge popular i aparentment senzill, escriu principalment sobre temes relacionats amb la seva terra natal, les tradicions, el paisatge, la gent, la vila, les llegendes, la història, els sentiments. El seu territori, a més del Matarranya, són els Maestrat, el Port, el País Valencià i les Terres de l'Ebre. Escoltarem la versió cantada del poema Una pedregada en sec, a mans del grup Túrnez i Sasser. L'escriptor recrea en este poema el treball de la terra i els seus treballadors, la gent que dedica la seva vida a conrear la vinya, en definitiva, a podar-la, llaurar-la, cavar-la, ensolfatar-la i a pensar que hi haurà bona collita com canten estos versos. Quina raïmada, pare! Bona collita tindrem. Les inclemències del temps, però, moltes vegades juguen males passades. El vent, els trons, la pedra, poden fer malbé allò que s'ha cuidat amb tant d'esforç i estima. No veurem vi de la bota, en lo bo que és. Volar-te que et vaig volar un 25 de gener, un fred feia que pelava, gelava de bé. El mar es veure bé cavada, néixer no podia fer, amb tu una neta com cal, i tot lo que és menester. Desulla d'ensulfatada, desulla que conté, de Sant Cristòfol estàs, més cuidada que un verger. Santa Bàrbara, poltrona, Santa Maconet, que ja dona la codilla i t'imbrugir, que se sent la nit que te respira, instants per l'amor a Déu, davant les capes de vinya, tremolen